Tinc una història molt bona. La vols sentir? Aquí el teniu, un jove celebrat que volia saber què li esperava en el futur. Volia ser escriptor, però les paraules no li venien. Agafa-t'ho com un hobby, fins que toquis de peus a terra. Pare, no funciona així. He d'aprendre a mantenir-me. No, sóc jo que et manté per ara. Has de començar a ser responsable de la teva vida. I tot d'una va aparèixer. Per primera vegada va veure un món molt més gran que el que havia conegut fins aleshores. Va, que d'acabar això. D'acord. Tu t'ho perds. Ja estic. Aquell va ser el seu moment. No, no m'enganyis. Què va passar de veritat? Tal com està el negoci editorial ara mateix, no sé com publicar-lo, un llibre com aquest. Allò que abans era tot el seu món, tot d'una li va semblar petit. No tenim diners. No sóc qui jo em creia que era. I m'horroritza pensar que no ho seré mai. Sabia la vida que volia. Sabia què havia de fer per aconseguir-la. És completament diferent de tot el que havies escrit fins ara. T'he de dir una cosa. Espera, encara no s'ha acabat. Ara és quan es posa més interessant. I can't escape it now unless you tell me how. When you feel the heat deep into my eyes, it's what a demon's hide. It's what a demon's hide. Don't come too close. It's stuck in here. It's what a Has de triar. Entre la vida i la ficció van molt unides, però mai s'arriben a tocar. Vas robar la vida d'un home i creies que no n'hauries de pagar un preu? It's what